Gas Natural Fenosa és un grup multinacional del sector energètic que compta amb més de 20 milions de clients als 5 continents. A nosaltres, no obstant, ens agrada més definir-nos com a productors de solucions, d'idees, especialment per a les pimes com la vostra. A Gas Natural Fenosa treballem per desenvolupar productes i serveis adaptats a les necessitats de cada sector, analitzant cada any el consum de més de 2.000 pimes. Us assessorem contínuament per tal que adopteu les mesures d'optimització energètica necessàries. Per exemple, revisant periòdicament que la potència contractada s'adequi a la vostra activitat. Hem comprovat que una pime que apliqui mesures d'eficiència pot estalviar de mitjana més d'un 16% del seu consum energètic. A més, com que les necessitats de cada empresa són diferents, hem creat solucions d'estalvi a la mida de cada una, així com ofertes especials per a les que tinguin diferents punts de subministrament contractats. Finalment, encara podreu gaudir de més ofertes fent totes les vostres gestions online. A Gas Natural Fenosa, no obstant, sabem que tan important com el subministrament és disposar d'un bon servei de manteniment de la instal·lació de gas i electricitat, que respongui amb eficàcia davant de qualsevol imprevist per tal que no us hagueu de preocupar per res. També posem a la vostra disposició un equip qualificat d'agents especialitzats en pimes, així com una àrea privada online per tal que feu totes les vostres gestions on i quan vulgueu. I és que a Gas Natural Fenosa sabem com és de difícil fer créixer un negoci. Per això treballem dia a dia per oferir-vos les millors ofertes i crear productes i serveis que donin resposta a les necessitats de petites i mitjanes empreses com la vostra. Gas Natural Fenosa, l'energia que pensa.